Com podem aplicar el concepte de destrucció creativa de Schumpeter a la situació actual? La tempesta que provoca una destrucció creativa. Aquestes paraules de l'economista austríac nord-americà Joseph Alois Schumpeter, tantes vegades citat pel recordat professor Fabià Estapé, ressonen ara i aquí en un context que ens és absolutament familiar. Schumpeter es referia a la iniciativa emprenedora i als agents econòmics que innoven, els que desorganitzen l'ordre establert per tal de trobar un millor rendiment dels recursos. Destrucció, que sona com apocalíptic, i creació, un concepte que ens costa moltes vegades d'aplicar. Destrucció i creació, que són onades que permanentment ens belluguen i de vegades amb una virulència inusitada, com ara mateix, i que provoquen la substitució d'unes propostes de valor per altres que són molt més adaptades a les noves tecnologies, a les noves formes d'organitzar-nos i també als nous comportaments socials i als canvis en els hàbits de consum. Doncs bé, en aquests moments de profunda reflexió i també de crida a l'acció, vull compartir la meva experiència com a economista i també com a judoka. Dues disciplines que estan molt vinculades, ja que un dels principis bàsics del judo també fomenta l'aprenentatge de l'assignació dels recursos de la millor forma possible. La destrucció creativa i el judo tenen molt en comú. El judo, que té el seu origen al Japó, la paraula ju vol dir flexibilitat i do vol dir camí. Per tant, la traducció voldria dir el camí de la flexibilitat, el camí de l'adaptació. Amb aquest nom es pot intuir que no és només un esport o un sistema de defensa personal, sinó que és, a més, una filosofia que porta una forma determinada d'enfocar les nostres accions a la nostra vida i també a les empreses. Una filosofia que aconsella que quan ens enfrontem a un rival molt més fort, la nostra pròpia força no serveix de gaire, però que l'adaptació, la flexibilitat física i també mental ens permeten fins i tot utilitzar la força de l'adversari en benefici propi. Per tant, ens orienta a actuar davant de la destrucció, dels reptes, dels canvis, amb intel·ligència i amb adaptació. Precisament, el terme ju, més que una paraula, és un concepte, és el principi de la suavitat, que enllaça amb la tradició oriental del taoisme, que diu, sigues flexible i et mantindràs ferm, que és el principi de la no resistència, el de no oposar-se frontalment a forces superiors. Doncs bé, espero que aquesta breu introducció a la filosofia del judo hagi pogut ser d'utilitat en aquests moments de destrucció creativa i tant de bo que com a economistes, però sobretot com a ciutadans, puguem contribuir a acompanyar des del nostre àmbit d'actuació, superar resistències i també ajudar a trobar aquest camí d'adaptació i, en definitiva, a fomentar la capacitat d'innovació de les empreses a les que donem servei.